Coi. Voleu continuar? Què voleu fer? Jo l'estrena i plegar, jo. Aquí vota l'estrena i plegar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo no puc votar. Si votes per aquest, a veure, 8. I qui vols aquí? Qui vols aquí? 1, 2, 3, 4. Adjudicados. Fem breves endarem. Reunió de patrons.